Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola, bona vesprada. Soc Bàrbara Montfort i soc membre del Club de Lectura. I avui vos volia recomanar un dels llibres que he llegit últimament, que és Calaveres atònites de Jesús Moncada. Abans de parlar-vos del llibre, vos parlaré una miqueta de l'autor, ja que la seva obra està molt relacionada amb la seva vida, concretament en el seu poble. Jesús Moncada va néixer l'any 1941 a Mequinensa i gran part de la seva obra té lloc en esta població de la província de Saragossa. Mequinensa és un poble de l'anomenada Franja d'Aragó, on històricament i encara avui en dia s'ha parlat i se parla català. Moncada se va convertir en un dels escriptors referents i més importants en llengua catalana de l'actualitat. Va morir l'any 2005 i va deixar un valuós llegat, les seues novel·les i reculls de relats curts que han estat traduïdes a més de 20 llengües i que li van concedir un bon grapat de premis i de reconeixements literaris. Possiblement, la novel·la per què Moncada és més conegut siga Camí de Sirga, en la qual narra la desaparició de l'antic poble de Mequinensa a conseqüència de la construcció d'un embassament a final dels anys 50. En aquesta, que és la seva primera obra, Moncada situa l'espai de la narració al seu poble natal, igual que fa en gran part de les seues altres obres, entre elles Calaveres atònites. Calaveres atònites està situada en una Mequinensa de postguerra durant els anys 50 i abans que la població fora inundada per a construir el pantà. Es tracta d'un recull de relats breus que comencen quan un jove de Barcelona que està opositant per a jutge li ofereixen una plaça de secretari als jutjats de Mequinensa, on coneix al jutge Crònides i a tota la gent del poble. Molts personatges d'aquest recull apareixen també en altres novel·les de Moncada, com per exemple en el llibre El cafè de la granota. Cada capítol del llibre és un relat contat per una persona del poble. La majoria són monòlegs on els personatges expliquen al jutge o de vegades al secretari els successos que els han portat a arribar a la via judicial o de vegades simplement van a demanar-los consell o ajuda. I uns pocs dels relats són cartes que els personatges que es coneixen entre ells s'envien. La característica que tenen en comú tots els relats és la ironia i el sarcasme i el sentit de l'humor en què s'expliquen una sèrie d'històries de guerra i de postguerra que són moltes vegades dures i dramàtiques, però que estan contades de manera que sempre provoquen el riure i, sobretot, que sempre tenen un final que sorprèn. Pel temps en què estan situades les històries, es deixa veure la mentalitat imposada pel franquisme en personatges que són fanàtics religiosos o que encara tracten els republicans com si foren una espècie a exterminar. En canvi, altres personatges, com el jutge Crònides o sa tia Penèlope, tenen una mentalitat d'esquerres i republicana. L'autor utilitza un llenguatge molt ric i ple de paraules, d'expressions populars que també nosaltres utilitzem en esta zona, la qual cosa a mi m'ha apropat a la història i m'ha fet empatitzar en els personatges i en les seues preocupacions. A més, tant el caràcter dels personatges com les situacions que viuen i els problemes que els sorgeixen són pròpies dels pobles. Normalment llegim llibres ambientats moltes vegades en grans ciutats o en llocs llunyans amb els quals tenim, o almenys amb els quals jo tinc, entre poc i gens que veure. En estos relats, en canvi, situats en un poble que podria ser el nostre, he trobat que les històries que se contaven resultaven properes i fins i tot familiars en alguns casos. Per això, i perquè les històries que s'expliquen moltes vegades les hem escoltades de la boca dels nostres iaios i iaies que van viure aquella època d'una manera similar. Personalment, a mi el llibre m'ha agradat molt i m'ha paregut molt entretingut. I, sobretot, m'han paregut molt divertides totes les situacions absurdes i els despropòsits que contínuament els ocorren als personatges i els porten a demanar ajuda al jutge Crònides o al secretari.
Vos recomano que el llegiu i espero que el disfruteu tant com jo. I si vos agrada, espero que seguiu llegint llibres de Montcada i que este només sigui el primer de molts que en llegiu d'este fantàstic autor.